Hola, bon dia. Sortida dels perduts. Estem fent el Parc Natural del Corredor i el Montnegre. Hem sortit d'Orsavinyà, que està aquí, una ermita, i a prop de Tordera. Bon dia. I fem una volta circular per aquí, pel Parc del Montnegre. Distància, más o menos? Una distància d'uns 16 quilòmetres. I ara tot seguit, doncs, comencem tot just la sortida i ja us aniré informant. Bé, com podeu veure, hem sortit, som un grup de 13 persones, Déu-n'hi-do, el dia és fresquet, per començar, i comencem doncs aquí, amb una petita ermita que no té cap mena d'interès, però bueno, Mare de Déu de l'Erola. I continuarem ara cap amunt i pujarem fins a un puig a veure unes bones vistes de les Gavarres i el que és la zona del mar del Maresme. Fins ara. Bé, arribem aquí al mirador del Rocatell. Abans, el que heu vist abans eren les mines del Montsant, antigues mines de coure, restes de les mines que, bueno, per cert, estaven bastant ben conservades. I aquí estem al mirador del Rocatell, que aquí davant tenim tot el que és el Montseny, el Turó de l'Home, les Agudes i una vista, doncs, panoràmica. I hi ha Blanes, hi ha doncs, tota la zona del Maresme, que veuríem.